Descartem. Ostres. Que no pots pujar tant com voldries, eh? I tu tampoc. No Però pots pujar pujar les marxes. Puc pujar una. Sí, jo també. Vinga. Canvi de marxa. Llavors només puc jugar 3 cartes. Jo també. Aquí estan. Ara vas tu primer per... Perquè t'he fotut una l'entrada ja impressionant. Però t'has quedat sense motor. No, el motor està perquè si no, no avançaria. T'has quedat amb el motor bullint. Boi. 4, 4 i tracció a les 4 rodes. Això són 3 símbols que es comporten com un impuls o una carta d'estrès. És a dir, he d'anar traient per cada símbol cartes de la Digue'm que la tens a la mà des del primer moment i l'has d'estar aguantant. No ho sé ara, la veritat. Però és l'únic lloc on la puc fer servir. Això és una salvatjada en qualsevol altre lloc. Sí. I espera't. Bueno, 4, va. 4, 4, 8. Vale, comencem a treure el primer símbol. El primer això? Vale. Em vaig a... Les millors... Sí, no, això s'ha de fer primer. Vale. Les millores no valen. No valen, han de ser cartes de velocitat. Vale? 3. Ja tenim una icona. Aquesta no serveix. Es baralla, si s'acaba la pila, es torna a barallar. Ara aquí ja tinc tot les cartes del motor. Forçat. Estem al primer mes, eh? Primer mes, segon mes. 1. Així m'agrada. Que pena. De pocos. I un 4. Perfecte. Vinga, adeu. Doncs sí, són 4 per 3, 12. I 4 més... Ah, no, són 4 per 4, 16. Va, estic al 25, per tant me'n vaig al... No? No ho he fet bé? 25, 15... 15, 11. Què? No, home, no. 16? Ah, no, 16. 26. 16. No. Estaves comptant. Clar, 16 no. Per forçar més. O sigui que em quedo aquí. Tot això us descarta... Què te serveix? Però em sembla fatal, perquè clar, jo pensava, no s'anirà molt lluny, i aquí aprofitaré algun rebufo o alguna cosa, les 3 cartetes. Sí, és la meva mare. Ai, ho he fet bé, això. Tenia algú... Vinga. Ara vas tu. 3 i 4 i 4. I ja està. No està malament, eh? Són 11, no? 11. Del 26 Al al 15. 15. Tu sí que... No he creuat el pont. No. Mare de Déu, que lluny està. Bueno, però espera, que això... Aquí Ja s'ha de està. passar amb 5. Ah, no, que tu més 1, eh? Val, Sí. nosaltres ja estem. Ara, Perdona, com que he d'agafar 3 cartes i només n'hi ha 2, agafo aquestes 2 Sí. i almenys n'agafo una altra, eh? si et vols descartar abans, ho pots fer. Abans. Abans. Abans de què? D'agafar D'agafar aquestes aquestes 2. 2. Abans d'agafar aquestes 2. Vaig fent les llegendes, eh? Vermell. Com ha passat això, fa 2, 1 i 2 bats. Deixa'ns veure. Estic avançant que no vegis. Groc també fa 2 menys 1 més 2. 1, 2, 3. Blau fa 4. 2, 3, 4. Negre. Pobrets. No van confiats en aquesta cura. No, aquí de llegendes no tenen gaire, eh? Però, ja ho veurem. Següent torn. Sí. Canvi de marxa. Estem aquí. Jo baixo una. Això és un 6, eh? Això és un 6, eh? Ho sé. Ah. Ho sé. Serà un bon moviment. Tu has pujat una? Sí. Tinc Quarta. Tinc marge. Val, vaig jo. No! Espera't. No tens per pagar, eh? Què? Per pagar què? Res. No tens motor. Però els impulsos que posi jo aquí, pregunta. No pots fer. Aquests s'han de treure sempre. S'han- Els més que hi hagi aquí s'han de treure. No els pagues. No els pagues. No. Però aquí, Això són cartes d'estrès. Si acabo per aquí i vull baixar, Hauràs de pagar motor forçat, o sigui, no podràs. Val, doncs jo he fet 2, faig aquests 2 moviments, que seran 5 i 2, 7, o sigui, em passo d'una, no? no. Estaves Sí amb que- 9? Però jo veia un 6 aquí, clar, estava al revés. Vale? El 2. No és aquest, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, el 2. Mm, un 6 perquè està... clar. Ui, tranquil. Val. Em quedaré aquí, no faré impulsos ni res, jo no me la jugo. Ja està, Però, no, un moment, perquè aquesta carta, el monocasco, té una icona especial que és que em puc descartar una carta d'estrès que tingui a la mà. Com aquesta. Com està? Vale, llavors me la descarto, perquè tens més estabilitat. I ara sí, vaig descartant i ves fent tu, si vols. 1, 2... Ai, està en revés. 3 i 4. Que són... Ui, estic en quarta, eh? 5, 4, 9 i un impuls. He de fer l'impuls primer, has dit? Sí, aquestes s'han de treure. Pam, 4. Quan estàs fent? Són 10, 13. 13, del 15, el que vas aquí. I no farem servir... Ah, sí, faig servir Pots fer el bufo. 1 i 2. 1 i 2. Molt bé. Ara, hauràs de passar en quarta. Bé, no passa res. No passa res. No? Vinga, reculls, fem Sí. llegenda. A veure, les llegendes. Ara aquests avançaran bastant, espero. Va, el blau, del 15, avança, ara sí. Ara sí que pot avançar els 15 perquè està en el 25. Llavors amb el 10, el vermell, avança 16, t'ho indica aquí.
Bé, se'n va el 10, pues evident, ja vaig fent. El groc avança 18, des del 26, o sigui, se'n va al 8. I aquests que van una miqueta enrere, abans... Un. I el platejat, 3. 1, 2, 3, ens queda passant la curva. Val, tornem-hi, doncs, nou torn, Vale, no puc baixar de marxa perquè hauria de pagar un motor. perquè estàs començant en una zona M'agradaria d'aigua. jugar 4 cartes. Què passa si amb les meves 7 cartes no tinc 4 cartes per jugar? Llavors, és que no tens una mà vàlida per jugar i és com si fessis un trompo. Sí, no sé, això ara farem una pausa per mirar exactament. Tornem de la pausa, ho hem revisat. El que has de fer és jugar tot el que puguis, O sigui, les 4 les cartes que, que he que de jugar, puguis jugar, les que no t'arribin per arribar has de posar Motor. forçat, Sí. però no es mouràs. No et mouràs. o sigui, 0. T'has quedat allà i hauràs de baixar a primera. Doncs Que vaig jo. t'anirà molt bé. Per un moment, deixa'm fer el meu Ah, canvi de marxes, que jo em quedaré igual. Perdó. Això, va. vinga. Ara sí, Jo sí tinc les 4 aquí, que són les 4 que et puc tirar. que són Són fantàstiques. aquestes 3. Val? Un Però... motor forçat. Tot això es descarta I baixes a primera i baixo primera i no et mous. i no em mou. Doncs ho va fins a tenir 7. Val, doncs jo que estic a segona, jugo... Jo me l'estic jugant una miqueta. No, nano? No t'interessa, eh? Sí, no passa res. O sigui, No estic fent trampes, eh? 3 Tres. més 1. 1, Que mal. 1, 2, 3, 4. 4. Ja està. Sí, però és cap aquí, eh? Ah, sí, és veritat, la traçada està a aquest costat. Val. Faig servir les icones de refrigeració que tinc, que per estar en Perquè primera tinc pots- una. Tornar a la pila de motor una carta de motor. Exacte, perquè s'ha refredat una miqueta, perquè no he sigut tan bèstia com Que tu. listo. Sí, ja resulta que al final... I ara sí, ara ja vaig descarto, robo cartes i anem fent llegendes. Vale. El groc pot avançar 13? No, doncs se'n va al 1. És així, això, eh? Sí. El blau pot avançar 16? No, doncs se'n va al 2. El vermell, igual. El gris, El ha superat, gris ha superat. pot avançar 19? Sí. El 26, se'n va anar. 26, 16, 16. I el negre no ha superat la ratlla, per tant, 3 i 1. 3 i 1, 4, 2, 3 i 4. No passa res, ja vens. Sí, ja sí, vens. quedaràs últim, però arribaràs. Tornem-hi. Estem apropant ja a la primera volta. Tu t'estàs Bueno, apropant, sí, és jo veritat. no. Estic en segona. Que fa goig, no? La teva mà fa goig. Ja, però... Tu vas. Jo vaig. 2. Carta d'estrès. Començo a treure. Res. Això és molt descarte. 3. 3 i em quedo amb el 3 dels frens, o sigui, faig 6. Que et col·loques al 0. Perfecte, és que tinc una conducció fantàstica. Tinc un símbol de refrigeració que retornaré una altra carta de motor forçat al meu motor. Amb això ja en van 2, eh? Sí, 2 torns, refrigerat 2. clar. És que s'ha de fer una conducció intel·ligent. Vale, jo. 1. Avanço. He creuat la línia superant el 6 de màxim que tenia? No, perquè he avançat amb 1. Com que Que estic... no has volgut tu. Sí. Però podies canviar de marxa, eh? Podies pujar... No la volies? Vale. No, perquè tria 3 cartes a l'atzar i les posarem aquí. Va. És que, Sí, podia avançar. és que has forçat massa. Bueno, i perquè m'ha sortit això ara també. Ara ja m'esmiraré. Digues-me, La llegenda. Dels vots, a veure. Groc. Aquí, 3 i 6. No. Adéu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Just. i 9. Hola. Veus, aquí, si has tret 10, que no és possible, no hagués pogut passar, perquè no té el xeron aquest que diu. Xeron. Les llegendes no es poden fer 2 curves en aquest cas. Val, el blau no pot pensar 7, No, perquè ja està passat. per això. No, Són 2 i 6, 8, no? Sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El vermell, igual, 0 i 6, 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. El següent, el gris, i tornem a 13. I avui tenim un 23. Ja, sí. El de la 1, 7. 1 i 5 i 1, 7. El 0. Vale. I el negre ha fet 13, no? 13. De 24 a l'11. Sí. Següent torn. Això és que un 3, eh? És que és molt fàcil, és molt fàcil. 7. Això, espera, és que estic pensant si faig això o això altre, i farem això. Amb 2. He pujat a segona. Vale. Val, tu vas al primer de tots, eh? Sí. Estic en segona, mantinc estable, faig 3. 1, 2, 3. Tinc una icona de refrigeració, retorno una altra carta de motor forçat. Això. Cotxe groc. Sí, però espera, que he de fer... M'està saltant tot el pas aquest i vaig de cul. Això ho agafes tu, Vale. no? Vull dir, per anar avançant. Sí, però no vull perdre la carrera. Ah, vale. Vale, ja està. 0, no? 0 més 3. Sí. 2, 3. Sí. El blau, el mateix. 0 més 3. 1, 2, 3. A dins, sí. El vermell. 6.
3 i 3, 5, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Vinga, tot aquí, tot aquí. Això, Ara, Vaig jo. ara Bàrbara, què fa? Amb segona... 7. Són? Arriba aquí. Oh! I em quedo aquí. Vinga. Sí, Següent, una llàstima. platejat. Espera't. Ara m'he esperat. No perdo jo la carrera. A què passa? A què passa? Hi ha algun refrany que exemplifica el que acaba de passar. No sé què, con el mazo No em ve de al cap, mano no i em ve al coses. cap. Val, fem el platejat. Com està en aquesta zona, ha de fer la següent curva més 2. O sigui, no, 6 més 2, 8. Hola! Val, ja tenim el nostre amic el negre, Que fa un 12. un 12 però no pot, perquè es passaria llarg. És col·locar-lo. Val, el que hem de col·locar aquí. Ja arribaràs. Vinga, següent torn. Segueixo anant primer. Jo segueixo en segona. Faig, 4 i carta d'estrès. A veure si tenim sort. No? 3. Estic al 14, amb 7, em planto al 7. Com segueixo? En segona tinc una icona, retorno al motor, una carta de motor forçat. És el típic tros de circuit que et recupera el motor. De tanta aigüeta. A veure. Tanta aigüeta va refrigerant. Ja m'ho diràs, De por sota. Espera, descarto. Dic. El següent punt va sent el cotxe groc, que avança 11 posicions i es planta al 3. No sé què fem aquí, fem poc. Quina té pecat El vermell avança 13 posicions i es planta al 2. El Això és perquè no s'afecta l'aigua, no pot avançar 18, per tant 3 i 4, 7. No, se'n va 3. Ah, Si estàs a l'arrere, sí, se'n va al 3. 3. Se'n va a aquesta d'aquí dalt. El 2 vaig jo. Sí? Fotre tots plegats, O sigui, se m'ha de buidar tot això. Bueno, Gira. 5 i 1. Oh, que venies aquí. Sí. Puc comptar, els que hi ha? Sí, el motor el pots... 1 i 2. Ah, no ho fas? No. Val. Estic totes les cartes ja. Doncs el platejat fa 3 més 1. 1, 2, 3 i 4. Va, negre, que és I el negre suma, aquí, 6, 8. 6 més 2. 4, 5, 6, 7 i 8. Sense saber que ens atrapa. Vinga, ostres, ja no vaig primer, Això molt malament. Sí. Jo no canvio de marxa. Ai, havia de tornar una altra. Bueno, Torna-la. Ja tenies una icona. Torna-la. Sí? Sí, home. Vaig fent? Una carta, sí. Sí? No m'ensenyis què fas, no? Fins que no hagi És que van ells primer. Ah, bé, sí. Agafo una carta de llegenda, l'última. Quan s'acaba, evidentment, es barallada, es totes i ja està. Val, estem a passar la línia de llegendes, el vermell, suma, això, que serien 3. 1, 2, 3, perquè té un 0. El següent és el groc, que està aquí, sumaria 2, més 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. I en el blau, suma 3, no? 3? No, 4. 1, 2, 3, 4. Ara vaig jo. Espera, que jo encara no havia tret les Tries. cartes. M'he empanat aquí veient el que passava. Sí, ready? Sí, ready. Ai, el lava, vinga. Això en teoria hauries d'haver fet Sí, abans. de moure'ls, això, Ets tu que has dit, vaig fent. Sí, però és per... Ritmo. A veure, monocasco, 5 i 2, 7. Estic a la 7, em vaig a la 0. Podria fer servir el rebufo? Sí. El faré servir? Ets un 3, hauries de pagar 4. 2, 3, podria tornar a fer... Ho faig. Perquè em planto aquí, val? O sigui, fem-ho bé. Com estic darrere, faig un rebufo. 1, 2. Has I ja passat amb està. 7. Clar, com he passat amb 7, El màxim era 3, t'has passat de 4, per tant has de pagar 4 cartes. que les tinc aquí perquè he gestionat superbé el motor. Deixo. Algú més? I et vas en segona. Sí, cremo, o sigui, retorno una carta de motor perquè vaig en segona. Molt bé. Ho estic fent increïble, Sí. 13, o sigui que es planta... Ai, no. Tu no, No. Què estàs fent? Jo, m'arrencaràs pel negre, Jordi. El vist? El vist. Se'm segut? No, ha avançat 13. I entre 13, o sigui, se'n va al 0. El Si està al 13, Llavors vaig jo amb un 3 i un 4 que avanço 7, que són 15 al 8. Sí? Bueno, penúltima. Sisena, penúltima, tens un extra. Un extra de què? L'extra aquest. Un de fer Un i un de refrigeració extra, també, Ah. Això no et recordo. cling. Val? Doncs espera que ha de moure el negre, no? A veure si Sí. t'atrapa. Val? Està 2 i 3, aquí. 2 i 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Comencem la següent ronda, ja no sé per quina anem, perquè ja veu que això va pim-pam. Pim-pam. Vale, ara soc primer... No soc primer, el primer és el groc. Jo em mantinc en segona. És que no he canviat de marxa, Ai, a veure, em deixes calcular un moment? Ja ho acceleres, vale? Sí, d'això, a veure. Tens segona. Ja? Pujo i jugo 3 cartes
apostoflant. que seran genials. Sí. Va, doncs, comença el verd. No. Sí? No. Ah, ja, perdó. Sí. No sé, sí, perdó. El groc. Avançar, suma 0, diguem, al següent color, sí, 3, 1, 2, 3. Jo estic en segona, moc, 2. No m'ha acompanyat la mà, però No, què va. 2. Rebuf, 2. Planto davant. Molt bé. I què vaig a dir? Que et descartes... Com un estic de- en segona, torno una carta motora. Va, ara va, el vermell. El vermell, 3 i 3, 6, no? Eh? El vermell està parlant de la línia de llegenda. Aquest sí, aquí, les canes. Més 3, Més 3. 6. 2, 3, 4, 5, 6. Oh, m'ha passat, tio. El blau, Que ràbia. 0, 3, 3. 1, 2, 3. El gris, que ja m'ha l'altre dia fa estona, el gris està aquí, 2 i 3, 5. 2 i 3, 5. I com comença amb una que té Chevron, pot passar les dues. 1, 2, 3, 4, 5. 5 has dit, eh? Sí, ara vaig jo. Vinga, tu pots. No puc. Jo faig 5. Val, has fet el Atmoc, eh? Estàs en el 7, te'n vas al 2. Sí. Sí? Més un perquè sóc una loser. Gràcies. I ara puc refrigerar un, no? No, perquè... Ah, sí, perquè vas penúltima. Sí. Val, ja està, això ha sigut el teu moviment. Tope. Doncs fem el negre, 12. que ha de moure 12, que es posa al teu costadet. T'ha atrapat. T'ha atrapat Bueno, el almenys negre. no està tan lluny com abans. Següent torn. 3, 4, 5. Tu, Un problema, té un problema. Jo en tinc molts de problemes, Jordi. Va. Baixo una marxa. Cinc, Estàs en sí, tercera? sí. Estic en tercera. Val, vermell. Que va primer. Està aquí, suma 2, més una 3. 1, 2, 3. La cova més lenta de la història. Sí. Jo Ara tu. he baixat a primera, Mhm. faig 3. 1, 2, 3. I faig Et passes rebufo. de 2. Faig rebufo. 1, 2, l'avanto. Vale. T'has passat de M'he 2? passat de 2, pago 2. Vale. I estàs en tercera, pots retornar 3. Fins a 3, però no, perquè no. Ja. O sigui que ja estic. Això era el verd vermell. Ara el groc. Una i una 2. Ah, no, es col·loca aquí, no? No. Ja ha passat aquí. Per tant? 2, 1, 2. El gris, 3 i 1. Sí. 2, 3, 4. El blau, 2 i 1. Està aquí, 2, 3. Ara jo, 3 i 1 i 1, 5. 5. Et moc? Sí. 1, 2, 3, 4, 5. Llavors he de pagar 2 aquí i 2 allà, no? Sí, pots sumar una, si vols, però hauries de pagar una més a cada d'això, eh? Sí, per aquest extra. Doncs no. 2 i 4. Així de trista és la meva carrera. I ara el... Puc aprofitar per dir que no tinc carnet de conduir. No sé coses. Bueno, 3 i 3, 6. Ojo. 2, 3, 4, 5, 6. T'ha passat un altre cop. que un altre cop no m'havia passat fins ara. Doncs t'ha passat. T'ha acabat passant. Tard o d'hora havia de passar. Havia passat el negre, pobret. Continuem. Sí. I a mi m'ha fotut molt aquesta última, eh? Fas una cara d'estar fotut allà Home, perquè davant. estic en primera aquí. Allà davant. Estic en primera aquí. Què No puc pujar 2 perquè hauria de pagar i no tinc. M'ha fotut molt això, eh? Ara pujo una. Baixo 2 marxes. Cremo. Força motor per baixar, no? Per baixar 2 marxes has de cremar un dentor. Molt bé, estem molt Vaig? contents. No. Perquè llavors puc jugar una carta, que serà aquesta. Vale? Vaig jo. Ara sí. Primer, el verd. Val, aquestes dos, almenys, a veure què puc fer. Sí, una extracció de l'escola de rodes. Quina pena, eh? No puc. Ja. Això se'n va a les cartades. He de barallar. És que... Val, traiem. Un 1. Que trist. Un 4. Això no. Un 2. 4 i 4, 8, 11. Estic al 24, me'n vaig al 13. Passaran tots, euros. Què? Que em passaran tots. Menys jo. Menys tu, evidentment. A veure, el vermell avança 11 posicions, del 25 al 14, no? Quantes? El 11, sí, el 14. Mira. El gris avança 13 posicions, del 26 al 13, amb tu. El groc avança 15... No, perdó, està aquí, el groc. Groc avança. Per tant, 2 més 1. 3, 2, 3. I el blau, 1 més 1. 1, 2. El negre. El negre, 2 més 1. 1, 2, 3. Aquí. I jo... I tu, 4. 1, 2, 3, 4. Vale, puc avançar un més, però creuaria la línia. Hauries de pagar 3. No pots, perquè és un trompó. No passa res. No passa res. Ah, no, perquè ara aquests faran... Fu, no? Segur.
Va, jo he pujat una marxa. Tu estàs fent o estàs plorant? Jo vaig en primera. Pots pujar? Ah, no pots. Millor que no pujar. Va, segueixo primer. He pujat una marxa, o sigui, he jugat 3 cartes. 4-3 més una carta d'estrès. No. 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 Sí. 10. Sí? El 3. El 3. Molt bé, doncs ara què ensenyis? El gris, 14. No pot, resta 13. Doncs mal. La paridor, El vermell, 13. Si pot, resta 14. Serà el 12. el El groc, groc, 11. el 25 al 14. El blau, 18. 26 al 8. I Tu, no, negre, perdó. el negre són 2 3. i una 3. 2, 3. No passa res. Què ha passat, Bàrbara? Què ha passat? No, perquè no passa res. Vaig jo. 1. I puc avançar un. Sí? Ah, I puc molt fer bé. pim-pam. Un rebufo, sí? Molt bé. No, vull dir que encara ho has pogut arreglar una mica, a veure. Seguim, eh? Espera't. 1, 2, 3. Ah, jo no havia robat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ostres. Uf. Em queda en tercera. Un, dos, perdó. I 3. Sí, he pagat, per pujar 2 marxes. Sí? Si tornes a estar a 0 amb el motor superforçat. Val, doncs comencen les llegendes. Primera va gris. Al principi, si ho he fet. Sí, després ja suma això, perquè està aquí. 12, ai, No, 6 i 2, 8, no? 8. 6 i 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga, 10. El vermell, sí, és que ja estan. Va. El vermell, 2. Sí, Vuit, 2, 8. Val, Vas tu. el verde, la fletxa verde. Green Arrow. 5. 1, 2, 3, 4 i 5. I aquí, blau. Despídete. Ah, sí, més pídate. El blau està per darrere, per tant... No el descarto. No, sí. Tots no pot avançar, Oi, en la oi. posició número 1. Oi, Que oi. està aquí. Ara està tot el motor, no? I el groc hauria d'avançar 17, com que està el 14, abans d'introducció de 12. Va, ara vaig jo. Vinga, Què què faràs? Faig uns frenos a temps, són una victòria, que són 5 Ostres. i 3, 8, 8 més més un una carta. impuls, Una de les 3. que serà... Un 4. Bueno. Són... Quan suma això? 12. Sí, sí. Ah, el 13, eh? Estàs al... No, estàs al 23. 12 a l'11. Sí, a l'11. Val. Però, quan anaves penúltima, pots avançar un. Ah! Doncs vinga. Bueno, però si no, no ho facis, eh? Això, també? Sí, també pots forçar... No, no pots forçar. És que m'he apurat Però molt puc fer això. Ara puc forçar? No. Sí, sí, no. Ara ja. Sí. Perquè el procediment aquest de fer servir les icones de refrigeració pots fer en l'ordre que vulguis. Ah. O sigui, primer pots refrigerar motor i ara podries pagar per fer un impuls. I faig un impuls, que com que no és Has d'això, de barallar... he de barallar aquesta. Sí, no, aquesta... Sí. Un 8 no em sortirà. El de xifra, mira, aquest s'anirà quedant tu. El poso ja, eh? Plata? Sí. I així. A veure, m'ha tret sobrant, Jo que aquesta última... Pling, no. No, doncs també. Pling, 1. I l'esperava. Vale, ja em trec. Ah, no, és aquest està. Ja no tinc motor. Molt bé, Bàrbara. Vaig amb tercera. A mi se m'ha desmadrat el tema, eh? Se m'ha desmadrat. Baixo una marxa i jugaré aquestes dues. 3. Ja no baixo marxes. Vinga, primer val platejat. Avança 4. 3 més 1. Vale. Vermell, 3. 3 més 0. Jo, 4. El blau. Espera. Com tinc un de refrigeració, retorno una carta. I fas un impuls o alguna No, perquè és molt arriscat. 2 i 6, 8. Vaig jugant, eh? 6, 7, mira, És que ara... el groc, 3 i 6, 9. No, no pot ser. No pot ser. Ara vaig jo. Què fas? Aquestes dues últimes mans... Oh... Ja, 5, 7. Aquí. No m'atrapis, eh? I el negre que? Aquí. Sí, algú? Sí, 12, no poden ser 12. Sí, sí. Està disputat el tema, eh? Disputadíssim per algú estarà disputat, està clar. A veure, que jo he de robar cartes encara. Sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Aquesta serà la següent. Però s'anirà, farà un 8. Que malament, amb lo bé que m'havia sortit tot allà, eh? Ah, no m'ha sortit res. Jo continuo anant amb tercera. Va, Vinga, torn. vermell. Vermell no, el platejat. El platejat. 11. A 0. Se'n va del... No, suma. Com està per darrere, El 3. això.
Se'n va el 3. Val, ara ja ha creuat la línia de meta. Per tant, ja es posa el primer? No, Ah, fins que s'acabi el torn. Perquè el que arribi més lluny, llavors és el que haurà quedat primer. Val? el vermell, 18 no pot, es col·loca 3. Pues, aquest segon. Va, el blau. Blau, 13, no. 1 i 3. 4. 4. El groc, 4. mateix, 4. 4 més 3. Vale. I Jordi. jo vaig amb una carta d'estrès, que és un 2. Puc fer 5? No puc fer 5. 2, 3, 4. No, perquè Tens 4. doble Perquè 4. 3. 3 i 2. Això serien 5. Ah, i què? Van No, més I no molt. pots? No, perquè llavors em passo a la curva. Ah, amigo, estaves aquí, no? Clar, em passo a 2 de la curva. He de moure 3. 1, 2 dos. i 3. Com que estàs aquí, Que injust. no pots fer servir el doble rebufo. Cap. Una pena! Ho he intentat. Va, Vinga. Després podríem matar Oh, no, no, primera bandera, que horrible. avançar, 2 i 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5, Sí, 6, sí, sí, fins aquesta. aquí, fins allà. I jo, que faig el que puc, tinc 3 i un impuls. Que és que ni ho fem. no. Tens el cotxe maco, eh? Quadre. Un 4. 1, 2, 3, No. 4, 5, 6, 7, com que vaig última. No. Pensa que has de pagar, eh? O Sis. Ja és 6. I no tens. Però primer puc fer això. Refrigero un. Tens a la mà? Digue'm que sí, digue'm que sí, digue'm que sí, sí. Va, llavors, què estàs fent? Vale. Estàs Com que fent vaig última, faig 7. No, fas 8. He El començat, vuit, on he començat en aquest tram. Va. Per tant, res, no? Sí, res. Va. Amb el 8 arribava... No, per què res? Però és que ja no sé on era. Estava aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Però ara podries fer rebufo, però Sí, escolta... sí, però és que ara no sé si acabava aquí amb el 8. No, però no podries passar a l'altra curva, perquè hauries de pagar una barbaritat. Ah, és veritat. Ah, no. Bueno, espera't. He refrigerat, he avançat un. I faig el rebufo normal. Aquest el perdo, no? Sí. Però Però, has de pagar 2 de motor. per què? Perquè són 6 i has avançat 8. Ah, o sigui que res. O sigui, que és nena. Doncs No, l'aigua de sota fas del un cotxe tronco. no... Ho sento. Per Aquest aquí? 4 hagués sigut un 3, t'hagués sonat perfecte. Ja, bueno. Però el 4 t'ha matat. Oh! Llavors, pago això perquè Sí. ho he de pagar. I Dos cartes d'estrès, Dos cartes perquè estàs en tercera i quarta, 2 cartes d'estrès a la mà, a la mà. baixes a primera i ja està. Això. Vale, com aquests dos ja han passat la línia de meta, per ordre, se situen en el pòdium. Aquí i el segon. Una pena. Va, que encara pots quedar tercer. Vinga. Sí, sí. Jo puc intentar no quedar última. 1, 2, Jo ja tinc la meva mà. Va. 3. Espera, pujo a tercera, no he de cremar res. Ai, puges a tercer. Un. has de quedar. 2 i 3. 2 cartes. Va. Vinga, estem, eh? Aquestes són les teves. No, perquè fan altres, és igual, no sé si Sí, no, però sí, ens van sortir el 3. Vale, primer vol blau, que està a la passada. 15 minuts, es col·loca el 2. 2. Vale, està bé. Sí. El groc, 18, no No pot, pot. es col·loca el 3. Tu. Atenció, eh? 4. És 3. I tracció les 4 rodes. Vinga. A veure què passa. 4. Vinga. Re. 1. 4. 4. Vinga, ja, home. I 3. Va. Són... Tinc un dubte, si em passo la llarg de la curva, què 16. fa? Crec que no, eh? No, 16. 4, 4 i 4 i 4. 16. Oh! Aquí. Pling. L'he clavat. Increïble. O sigui, tot el que tu et surti. Espera. Aquest fa 0 més 3, 4. 1, 2, 3, 4. Un moment, 0 més 3, 4, 3, 3. 0 més 3, 4. Ai, senyor. Ai, tanta conducció t'ha afectat, eh? Ja dic jo. Espera, jo ja endreço Vale, això. jo tinc un 4 i un impuls. La meva mà de 4 Que serà motors aquí. de no, no, 1, 2, 3, 4 I 5. Vale. I puc Doncs- cremar. Espera que puc refrigerar. Ves, Refrigero. refrigera. Jo ens vaig situant en el pòdium. Jo ja està, eh? L'altre... Em deixo. Sí. O sigui, Sí, ho tens complicat per adaptar-lo. vull dir, si treus una carta, Sí, sí, es anirà plantarà aquí o es plantarà allà. Escolta, ho mirem. El 19 no pot, per tant es planta el 3. Complicat, sí, va. Arribar al 3. 6. Sí. Bàrbara, em sap greu.
Has acabat on has començat. I quina que semblava, eh? Hi ha hagut un Perdona. moment, Hi ha hagut un moment. Sí. Però ha estat bé. Vinga. Fins aquí la carrera. La carrera i com es juga ja ho hem Que jo crec que ha quedat bastant Ara clar. explicarem ràpidament com funciona el tema dels campionats.